castanyada a 20 graus, el Nadal a 15 i la jaqueta a l'armari fent pols. Ara sequera, ara inundacions, ara nevades i qui sap què més. Que el canvi climàtic és una realitat, ja és massa tard per negar-ho. És per això que en aquest vídeo parlarem de quins impactes pot tenir i té el canvi climàtic en la nostra salut. Aquesta és la primera amenaça que tractarem en el projecte A la gola del llop. Avís per navegants, aquest tema serà una mica negatiu i catastròfic. L'he dividit en dues parts perquè no sigui tan feixuc. Així que no us perdeu la segona part, on mirarem una miqueta més a la part positiva i posarem una mica de llum a la foscor. Així que sense més preàmbuls, som-hi! A la gola del llop. Les amenaces del present. Bon dia, titis, bon dia, folletes. A hores d'ara no crec que sigui necessari explicar què és el canvi climàtic, com hem arribat fins aquí ni quin rol tenen els humans. Però pels despistats, aquí teniu un resum. Recomano posar subtítols. Els humans som nefastos i n'estem explotant els recursos naturals com si fossin la nostra propietat i n'estem carregant la humanitat i les espècies pel camí. Els rics es fan més rics, les vaques fan pets, lluita ecologista que deixa de banda minories, greenwashing per tot arreu i els de dalt posen la culpa al consumidor per tal de lluitar a fer un camí al seu capitalisme que està correcat des de dins. Neocolonialisme per tot arreu i solucions verdes que provoquen més problemes als poderosos abusant del seu poder, trossant les terres dels altres i els del futur ja s'ho faran. I un poc de destrucció. El canvi climàtic suposa un impacte en les nostres vides. Milers d'espècies estan extingint, desastres ecològics són el pa de cada dia i als polítics sembla que els avorreix el tema. Però què significa aquest canvi per a la nostra salut? Les conseqüències directes són les més òbvies. El canvi climàtic porta a un augment de les onades de calor, cosa que significa, per exemple, més morts associades a cops de calor. A més, hi ha un augment de desastres naturals que poden portar a més morts. Però un cop hem tret aquesta primera capa de la ceba, aquestes conseqüències directes més fàcils d'imaginar, què ens trobem? Quins són els efectes indirectes del canvi climàtic que hem d'identificar i localitzar? En primer lloc tenim les malalties infeccioses. Les malalties infeccioses són aquelles causades per un patogen quan s'introdueix en el nostre cos i la lia. Malalties infeccioses venen a ser, per exemple, un famós refredat o una temuda malaltia de transmissió sexual. Però aquests dos exemples són transmesos entre humans, entre nosaltres. I aquí parlarem de les malalties que utilitzen vectors. No, els altres. Sabeu quin és l'animal que mata més gent cada any? El mosquit. El mosquit és el vector de malalties ferotges com ara el dengue, el zika o la malària. És a dir, el mosquit és utilitzat com un taxi per aquest patogen per tal d'anar a parar al seu destí. En aquest cas nosaltres, els humans. És curiós, no? Perquè el mosquit és el més mortal per nosaltres i no n'és ni conscient. És a dir, ell o ella el que busca només és un xarrup de sang. Els mosquits creixen i són feliços en entorns concrets. Si no, aneu al Delta de l'Ebre durant aquest estiu, si encara existeix, i ja veureu com de feliços són els mosquits allà. La humitat, el caloret fallet, són el cel dels mosquits. Amb el canvi climàtic no només veiem un augment de les temperatures, sinó també d'inundacions. I les inundacions porten a un augment d'aigua estancada, que això pot ser des d'una bassa fins a una galleda plena d'aigua. I l'aigua estancada, si no es controla adequadament, és habitatge gratuït pels mosquits. Clar, aleshores aquests éssers assedegats salten d'alegria perquè tenen pagat el lloguer i es poden replicar més. I amb ells, les malalties que utilitzaven com a taxis es van escampant. En zones amb malalties infeccioses endèmiques, és a dir, que ja existeixen dins de la comunitat, s'està veient un augment de malalties com ara la malària en certs territoris. Per altra banda, en zones on ja tenen aquestes malalties controlades, o fins i tot eradicades, o fins i tot en àrees que no han vist mai aquesta malaltia, de sobte comencen a veure mosquits que són vectors, no l'altre, d'aquestes infeccions. És a dir, fatal! I aquí a Catalunya hi ha probabilitats de que patim d'aquestes malalties, algunes de les quals ens en vam desfer cap als anys 60? Doncs aquest agost ja s'ha trobat el primer cas del virus del Nil Occidental a Catalunya, que és transmès per mosquits. Aquesta malaltia està augmentant des del 2010 i es creu que té una relació amb el temps atípic causat pel canvi climàtic. Per parlar d'aquest tema i entendre què s'està fent davant d'aquesta amenaça, farem un Twitch amb Mosquito Alert, un projecte de ciència ciutadana per tal de rastrejar les poblacions de mosquits invasores. Hola, Cèlia, editora dels vídeos aquí, que el procés ha estat una mica més llarg de l'esperat i ja he fet el directe i tot, però ben aviat per diferents xarxes socials en podreu trobar fragments seleccionats. Així que feu un cop d'ull a Twitter, Instagram, TikTok, YouTube, tot plegat. Adéu, torno a editar. Aquí, molt bla sobre els mosquits, però no oblidem que no són els únics vectors, l'altre, que s'estan passant tet amb el canvi climàtic. També tenim els rosegadors o els escarbats de cuina, les paneroles, que estan on fire. En aquests vídeos només toco la punta de l'iceberg. No sé per on continuar, és que hi ha tants temes a parlar que no tindré temps. Ho tallaré en dues parts, però ni així.
Mira, faig una petita llista dels extras als quals no entraré massa, però perquè us soni una mica i us en pugueu fer una idea. Amb els desastres naturals hi ha més pèrdues de collites, que signifiquen més inseguretat alimentària. Anàlisis suggereixen que en 103 països estudiats l'augment de temperatures durant el 2020, comparat amb el període 1981-2010, està associat amb un increment de 98 milions de persones patint inseguretat alimentària moderada o severa. Que són paraules molt grans per acabar dient que, degut a la calor, el 2020 més gent va patir gana. I aquí em direu, Cèlia, t'hem pillat, 2020, quin any més random, no? Com si no hi hagués hagut, no sé, una pandèmia mundial que hagués afectat també el sistema alimentari. I aquí us dic, us pillo jo a vosaltres perquè Covid no deixa de ser afectat i pitjorat i exercerat pel canvi climàtic i l'activitat humana. Perquè l'activitat humana comporta una pèrdua de biodiversitat i aquesta està relacionada amb un augment de transmissió de malalties zoonòtiques. Ja que, juntament amb el canvi de l'ús del sòl, no l'altre, i altres activitats humanes contribueix a l'aparició de malalties zoonòtiques. I aquí això són moltes paraules, però el que ve a dir és que l'activitat humana sobre la naturalesa pot portar a un increment de malalties portades per animals. A punt que m'obliga a fer la meva companya de pis ara que estem parlant de biodiversitat. La biodiversitat no és el mateix que el canvi climàtic, és a dir, podem parar el canvi climàtic, podem reduir l'alliberament del CO2 i seguir carregant-nos la biodiversitat. Més conseqüències. Més calor porta a més suor i els ronyons s'estressen, com tots nosaltres quan hem de treballar massa, i això pot portar a danys crònics. Els incendis provoquen un increment d'emergències en quant a problemes respiratoris i cardiovasculars. Les inundacions poden contaminar l'origen de l'aigua que bevem, fent que hi hagi un augment de patògens i, conseqüentment, casos de diarrea que poden arribar a ser mortals. I parlant de desastres naturals, anem a tractar el següent gran tema: els migrants ambientals. Les condicions de vida empitjoren. Amb incendis, inundacions, sequeres, la gent pot perdre la seva casa, la seva feina, els seus mitjans de vida. En alguns casos, aquests desastres naturals o canvis en la temperatura poden forçar un desplaçament, obligar que la gent hagi de marxar de casa seva, provocant grans migracions. El que a vegades s'anomena refugiats climàtics. Però realment són grans migracions? Apa, pregunta del milió. Quants refugiats climàtics creieu que s'estima que hi ha anualment? No donaré la resposta ara, la faré la part 2. En la segona part del vídeo prometo que serà la primera cosa que resoldré. I fins aquí el vídeo d'avui amb aquest cliffhanger que espero que us faci pensar una miqueta i que m'escriviu les vostres prediccions. Ben aviat sortirà la segona part i mentrestant podeu seguir-me a les diferents xarxes socials on crearé contingut pel projecte La Gola del Llop i més. Links concrets a la descripció. Bona nit, titis, bona nit, estrelletes.